Finals del segle XVIII, Riudoms és atacat per una estranya pesta. Els seus habitants construeixen una cisterna per aïllar els apestats i així evitar que la infecció es propagui. La cisterna va ser segellada i els infectats abandonats. Després de més de 200 anys, se n'ha descobert l'entrada. Què s'amagarà en les seves tenebroses profunditats?